Hola, benvinguts al curs de català Comença a aprendre català amb la Laura de Couch Polyglot. Benvingut, benvinguda. Espero que t'agradi molt aquest curs i que sigui útil. Pots activar els subtítols en català o en anglès aquí sota. D'acord, comencem. Una informació important abans de començar. El minicurs és en català. No parlaré en anglès ni en cap altra llengua, però, com ja he dit, pots activar els subtítols aquí sota. D'acord? Va, doncs, som-hi. Primer et vull indicar com serà l'estructura d'aquest curs. 1. Aprendrem on es parla el català, a quins països, a quines regions, on, d'acord? On es parla. Després aprendrem a presentar-nos en català, dir com ens diem, el nom, la procedència, quines llengües parlem, què ens agrada, què no ens agrada, d'acord? Llavors, el punt 3 serà veure informació interessant sobre el català que ens ajudarà a aprendre aquesta llengua de manera més fàcil, d'acord? I, finalment, veurem recursos per aprendre el català, veurem alguns diccionaris multilingües o monolingües, entre altres, però també veurem altres recursos, tots ells molt útils per continuar aprenent aquesta llengua. D'acord? Va, doncs, som-hi. Comencem amb el punt número 1. On es parla el català? Moltes persones pensen que el català es parla només a Catalunya, però no és veritat. El català es parla en un total de 4 països, d'acord? Es parla, com veiem aquí al text, a diferents comunitats autònomes d'Espanya, sobretot Catalunya, Illes Balears i País Valencià, també a un petit país entre Espanya i França que es diu Andorra, a la Catalunya Nord, que és a França, al sud de França, ho veieu aquí, he posat un mapa en què podeu veure on es parla el català. Finalment, també es parla en una ciutat de Sardenya, a Itàlia, que es diu l'Alguer, d'acord? Llavors, podem dir que es parlen 4 països, si bé és veritat que el país principal en què es parla aquesta llengua és, diguem-ne, Espanya, en què es parla en diferents comunitats autònomes. I Andorra és, diguem-ne, l'únic país en què en la totalitat del país es parla català, d'acord? Una cosa que em pregunten molts estudiants és quantes persones parlen català? Es calcula que el català té uns 10 milions de parlants. Una cosa important que us vull dir és que en català hi ha diferents varietats dialectals, d'acord? La varietat dialectal que parlo jo és la del, diguem-ne, català central. No vol dir que sigui millor o pitjor, és simplement la varietat dialectal que parlo jo. D'acord? Molt bé. Ara que ja sabem on es parla el català, podem veure com ens podem presentar en aquesta llengua. La cosa més bàsica per parlar en una llengua és saludar-se o acomiadar-se, d'acord? Hi ha diverses maneres de fer-ho en català, veurem algunes formes que podem utilitzar. Per saludar podem dir hola, hola. També podem dir bon dia, bon dia. Bon dia se sol dir més al matí. Al matí. Per exemple, a les 8 del matí direm bon dia. En canvi, si són
Les 3 o les 4 direm més aviat bona tarda. Bona tarda. També hi ha altres maneres de saludar, com per exemple bona nit o ei, ep, com anem, però aquestes 3 són molt bàsiques i us seran molt útils. Llavors, quan ens volem acomiadar, podem dir adeu, adeu, que ens recorda el castellà, però també el francès. Podem dir fins aviat, o podem dir, per exemple, que vagi bé, que vagi bé. També hi ha altres maneres de dir adeu. Per exemple, podem dir a reveure, però no és una forma tan habitual, d'acord? Molt bé, ara ja ens sabem saludar i podem fer algunes preguntes bàsiques. Per exemple, com et dius? Com et dius? Per preguntar el nom d'una persona. Em dic Laura. Em dic Laura. Tu pots dir, em dic Johanna. Em dic Peter. O el que sigui, d'acord? O Piotr, o el que sigui. D'acord? Em dic i el teu nom. Molt bé. Llavors, d'on ets? D'on ets? Soc de... Per exemple, jo soc de Barcelona. Soc de Barcelona. És la procedència, d'acord? Llavors, on vius? On vius? La paraula on ja l'hem vista. On vius? Visc a Alemanya. Visc a Alemanya. D'acord? Quines llengües parles? Una pregunta molt interessant per a nosaltres. Jo puc dir, parlo català, castellà, francès, anglès, alemany i una mica d'italià i una mica de rus. Per exemple, una mica vol dir poc, però una mica. És difícil dir si és una mica o molt. Normalment també pots dir tinc un nivell B1 d'italià o tinc un nivell B1 de rus o el que sigui, d'acord? O pots dir parlo i les llengües que parles, d'acord? Jo també puc dir les llengües que no parlo. No parlo japonès, no parlo polonès, no parlo holandès, d'acord? Per exemple. També podem dir què ens agrada. A mi m'agrada molt llegir. M'agrada molt llegir. També m'agrada escriure. M'agrada escriure. I m'agrada cantar. M'agrada cantar. D'acord? Llavors, no m'agrada netejar. No m'agrada netejar. No m'agrada ballar. I no m'agrada cuinar. D'acord? Tenim diferents maneres de dir què ens agrada, què no ens agrada. Aquesta manera és molt bàsica. N'hi ha d'altres, sí, però aquest curs és un curs bàsic, d'acord? Llavors aprenem només a dir-ho tot d'una manera bàsica. Molt bé. Ara llegirem un text a la trobada de poliglots del 2022 i llegirem un diàleg. Hola, com et dius? Bona tarda, em dic Johanna. I tu? Em dic Petra. Quines llengües parles? Parlo alemany, xinès, japonès, anglès, portuguès i una mica de català. I tu? Jo parlo castellà, polonès i català. D'acord? Veieu que moltes llengües acaben amb es. Xinès, japonès, anglès, polonès, portuguès, etc. Ara jo em presento, d'acord? Us dic coses sobre mi, coses bàsiques. Molt bé. Hola a tothom. Em dic Laura i tinc 31 anys. Soc de Barcelona, però visc a Alemanya. Parlo
català, castellà, anglès, francès, alemany, italià i rus. M'agrada molt la xocolata. També m'agrada aprendre llengües. Que vagi bé! Molt bé, és un text fàcil, oi? Ja hem vist el vocabulari abans. Sí, espero que sigui fàcil. Molt bé. Ara et toca a tu. Ara tu. He escrit un text molt senzill i pots tu omplir els buits. Per exemple, bon dia, em dic Joan, d'acord? Tinc 50 anys, etc. Hi ha paraules que potser no coneixeu, les podeu buscar en aquest diccionari, multilingua.cat. Després veurem com utilitzar aquest diccionari. És molt útil, d'acord? Però, si no teniu temps ara, podeu escriure el text i després podeu omplir els buits. Veiem un exemple. Bon dia, em dic Piotr. Tinc 50 anys. Soc de Polònia i visc a Suècia. Parlo polonès, suec, alemany i anglès. M'agraden molt les llengües. Adeu! És un text bàsic, senzill i vosaltres podeu escriure un text semblant, similar, també, d'acord? Si voleu podeu fer una foto de la imatge o una captura de pantalla i més tard, després, podeu escriure el vostre text en català. D'acord? Molt bé. Us deixo uns segons més per poder fer una foto. D'acord? I després continuarem. Continuarem per veure algunes coses interessants del català. El català té moltes coses interessants. Una d'elles és el tipus de verbs que hi ha. Veiem verbs com parlar, que acaba amb AR. En el meu dialecte la R final, en el cas dels infinitius, no es pronuncia, llavors dic parlar. Llavors tenim verbs com rebre i poder, que acaben amb o amb R. I tenim verbs que acaben amb I, venir. D'acord? Una curiositat és que en català tenim un verb que acaba amb U, el verb dur, que és un sinònim de portar. D'acord? Dur. Sí. Per exemple, em pots dur el telèfon? Em pots dur el telèfon. En català hi ha molts temps verbals. Si aneu a la pàgina verbs.cat podeu veure els diferents tipus de conjugacions i veieu, per exemple, com conjuguem el verb parlar, que és un verb regular, d'acord? És un verb regular, llavors en present diem jo parlo, tu parles, ell, ella, vostè parla, nosaltres parlem, vosaltres parleu, ells, elles, vostès parlen. Si tenim el verb menjar, el verb menjar és també un verb regular, d'acord? Té algunes irregularitats ortogràfiques, però quan parlem podem saber ja com conjugar-lo. Jo menjo, tu menges, ell, ella, vostè menja, nosaltres mengem, vosaltres mengeu, ells mengen. D'acord? El verb menjar, per exemple, el verb cantar, el verb parlar. Tots aquests verbs són regulars, els verbs de la conjugació AR són normalment regulars. Tenim el verb irregular anar, que és un verb molt irregular. D'acord? Tenim el verb anar, diem vaig, tu vas, ell, ella, vostè va, anem, aneu, van. Per exemple, vaig a l'escola. Vas al supermercat. Anem al museu. D'acord? Per dir on anem. Per exemple,
Llavors tenim també verbs com rebre, que acaba amb re. Veiem també que ja comencem a veure més irregularitats. Diem rebo, reps, rep, rebem, rebeu, reben. Sí? Veiem que té més irregularitats. Hi ha verbs molt irregulars, com per exemple veure. Tenim el verb veure, amb B baixa, i beure, amb B alta, sí? Per exemple, quan bevem aigua, la primera persona és amb C. Bec, bec, aigua, bec, aigua. Hi ha bastantes formes en català que comencen amb C, és a dir, amb la terminació C, bec, conec, visc, d'acord? Passa sovint, però les formes regulars acaben amb O, parlo, menjo, canto, etc. Sí. La pàgina verbs.cat la veurem després amb més detall. És una pàgina que us pot ser molt útil per mirar com són les conjugacions i saber sempre com heu de conjugar els verbs, depenent de la forma verbal. Una altra cosa molt interessant, crec, del català, que molts estudiants diuen que els sorprèn, que ho troben una mica estrany, és que formem el passat amb l'auxiliar anar, d'acord? Llavors, tenim el passat perifràstic que es forma així. Jo vaig comprar, tu vas comprar, ell, ella va comprar, d'acord? Etc. Estem parlant del passat, no del futur. Per exemple, ahir va comprar pa, d'acord? Ahir va comprar pa. És un error molt típic de les persones que aprenen català pensar que aquí estem parlant del futur, però no, estem parlant del passat, d'acord? Sí, penso que és interessant saber-ho perquè ens evita moltes confusions. Quan escoltem algú que parla català i escoltem que diu va comprar, no pensem en el futur, pensem en el passat. Llavors penso que és important saber-ho. Una cosa que pot ser interessant pels que parleu francès, si parleu francès, serà interessant veure que en català tenim també la partícula pas. En francès diem pas, en català diem pas, d'acord? No té temps, no té pas temps, d'acord? Podem dir les dues coses. En català, la partícula pas no és obligatòria. No és obligatori dir pas, però ens serveix per donar èmfasi, d'acord? Per indicar que és important. No té pas temps, no en té pas, d'acord? En canvi, pel que sé, en francès sí que sol ser una partícula obligatòria, sí? Llavors hi ha moltes paraules molt fàcils si parleu altres llengües romàniques o fins i tot si parleu anglès. Per exemple, les paraules que acaben amb ció. Educació, direcció, motivació, d'acord? Totes aquestes paraules, n'hi ha moltes més i són sempre femenines. I bé, és una cosa que us ajudarà molt a aprendre català. Llavors, les paraules que acaben en tat. Llibertat, universitat, igualtat. Veieu que quan dic llibertat, faig la ella, que és una cosa que els aprenents de català diuen que és difícil. Llibertat, d'acord? Però és només una qüestió de pràctica. Sí, molt bé. Llavors hi ha paraules que acaben en o en an, d'acord? Aquí tampoc no pronunciem la T final. En el meu dialecte, en el dialecte central del català, no pronunciem aquesta T final. Intel·ligent, diferent, important, d'acord? I aquí intel·ligent veieu la L geminada, que és una L amb un punt al mig i una altra L.
Això té motius històrics, però no hi ha una diferència en la pronunciació, d'acord? No hi ha una diferència en la pronunciació. Diem intel·ligent, com si només fos una L, d'acord? Perfecte. Hi ha més paraules fàcils que s'assemblen, com per exemple alguns verbs, com estudiar, informar, avançar, actuar, també per exemple dividir, decidir, etc. Hi ha paraules femenines que s'assemblen també com la persona, la conferència, la professora, i paraules masculines també similars com el professor, el director, totes que acaben amb O, el cafè, l'exemple, l'exercici. Sí, veieu que hi ha moltes paraules que s'assemblen. Una cosa que també pot ser interessant és conèixer el vocabulari de la família. En català tenim la paraula pare, mare, fill, filla, també tenim la paraula avi, àvia, net, neta. Llavors hi ha altres paraules com per exemple cosí, cosina. Si busqueu els diferents temps verbals, podeu escriure també un text molt senzill sobre una persona de la vostra família. Per exemple, podeu dir: la meva cosina es diu Mireia. Té 33 anys. Viu a Barcelona, però és de Girona. Li agrada molt l'art. També li agrada estudiar. No li agrada cuinar. D'acord? I quan ja coneixeu els temps verbals, podeu fer preguntes. Com es diu el teu cosí? On viu? D'on és? Què li agrada? D'acord? Per això us pot ser molt útil aquesta pàgina verbs.cat. Ara veurem alguns recursos que us poden ser molt útils per continuar aprenent català vosaltres mateixos. Veurem alguns exemples i els veurem en detall per seguir aprenent aquesta llengua de forma autodidacta. D'acord, som-hi. Un recurs que a mi m'agrada moltíssim és la pàgina multilingüe.cat. Per què m'agrada aquesta pàgina? Ara us posaré a la pantalla la pàgina. M'agrada molt perquè en aquesta pàgina podem escollir entre 5 llengües diferents. El català, el castellà, l'anglès, el francès o l'alemany, d'acord? Llavors podem fer un exemple amb cada llengua. Per exemple, en alemany, quan volem saber com dir en català la paraula finden, escrivim finden i cliquem a alemany i ens diu trobar. Llavors podem fer clic a la paraula trobar i tenim la definició, les diferents definicions, d'acord, en català. I, molt interessant, tenim la traducció en els 5 idiomes. Llavors veiem trobar és encontrar, to find, trouver, finden. Hi ha diferents significats, és només un dels significats, i en aquest cas és interessant perquè veiem que la paraula és bastant similar al francès, d'acord? En aquest cas. Vull dir que penso que és interessant, sí? Per exemple, podem buscar una altra paraula ara en francès. Travailler. D'acord? I fem clic al francès. I una cosa que és interessant també, si no escrivim bé la paraula, per exemple, si escrivim travailler amb una L en comptes de dues, ens surten
les respostes, les opcions similars, d'acord? I aquí veiem travailler amb dues L's i podem fer-hi clic i ens porta a treballar o estudiar, d'acord? I podem, per exemple, fer clic a treballar. Sí. I aquí veiem la definició del verb treballar en català i també veiem un altre cop les traduccions en diferents idiomes. Trabajar, to work, travailler i arbeiten. És interessant perquè en aquest cas treballar s'assembla bastant al castellà o al francès, una altra vegada. Ho veiem, d'acord? Crec que és interessant, sí? Ara podem veure un exemple en anglès. Per exemple, volem buscar la paraula Swedish. I fem clic a anglès i veiem que ens surt i ens surt suec, sueca o suec, que és la llengua. Podem fer clic a suec, sueca i ens surt que és una persona de Suècia o habitant de Suècia o el suec, que és una llengua, veiem que aquí posa M, masculí, llengua germànica del subgrup septentrional o escandinau oriental parlada pels suecs. Per exemple, hem vist les definicions i també tenim les traduccions. Doncs sueco, sueca, Swedish, suédois, suédoise, Swedish, Swedish, d'acord? Veiem sempre que podem veure la paraula en diferents idiomes i crec que això és molt útil, d'acord? Sí, molt bé. Perfecte. Què ens faltaria ara en castellà? Podem veure, per exemple, una paraula... Unes paraules que canvien de vegades molt són les paraules relacionades amb el menjar. Per exemple, berenjena. En castellà ens surt en català albergínia. D'acord? Veiem que en aquest cas gairebé totes les llengües tenen una paraula similar, albergínia, aubergine o eggplant, depèn de quin anglès, aubergine i aubergine en alemany, molt similar. En canvi, en el cas del castellà tenim una paraula molt diferent. Sí? A mi és una cosa que m'agrada molt veure com canvien les paraules segons la llengua. També hi ha paraules en català que són diferents o bastant diferents d'altres llengües. Per exemple, la paraula feina. Ara sí que tenim la paraula català i podem fer clic a català i veiem què és la feina, que seria en castellà trabajo, en anglès job or work, treball en francès i arbeit en alemany, o Aufgabe. I també és interessant perquè veiem algunes expressions com amb prou feines. Amb prou feines vol dir difícilment, per exemple. Sí. És una pàgina que a mi m'agrada molt, multilingua.cat, us recomano utilitzar-la, crec que us pot anar molt bé. I res, també si voleu utilitzar un diccionari en català, amb definicions en català, també us pot ajudar molt el diccionari oficial de l'Institut d'Estudis Catalans, que és el DIEC, i teniu el diccionari aquí en línia, per internet. Llavors sempre podeu fer la vostra cerca amb certs criteris, per exemple, començada per, acabada en qualsevol posició, etc. Llavors també podem buscar simplement paraules relacionades amb el vocabulari de la família, d'acord? Per exemple, la paraula germà, germà. Germà és, aquí veiem que hi ha diferents definicions, i germà, germana, d'acord? Pots dir, tinc un germà, tinc una germana, sí? És, diguem-ne, el fill o filla dels vostres pares, sou germans, d'acord? Germans, sí.
Hi ha altres paraules relacionades amb la família, com per exemple cosí, cosina, cosí, cosina, d'acord? I aquí us apareixen les definicions. Sempre podeu intentar buscar, per exemple, sinònims i us porta a un altre diccionari, d'acord? I aquí podeu fer la consulta. Per exemple, si busqueu feina, us poden sortir sinònims, sí? Però diguem-ne que això ja és una mica més avançat. Crec que pel principi us anirà molt bé multilingüe.cat o si només voleu llegir en català el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans. Molt bé, perfecte. Ara també us vull ensenyar una pàgina que es diu Optimot per fer consultes lingüístiques i pot anar bé. Per exemple, si busquem la paraula bueno, que és un castellanisme, poden sortir articles interessants, com per exemple aquí, com es diu vale en català, com es diu bueno en català. I aquí ens surten diferents opcions, com per exemple, per mostrar acord o aprovació es fan servir les expressions següents: d'acord, entesos, conforme, bé, va bé. No és adequada la forma val, que copia l'expressió castellana vale. D'acord? Per exemple. Molt bé. Vull dir que són recursos, són fonts molt interessants i que poden ser molt útils i que espero que us siguin de molta utilitat. Una pàgina que ja hem vist abans, que us pot ser molt útil, és verbs.cat. Sí, us pot ser molt útil perquè veiem totes les diferents formes verbals i també tenim traduccions. Per exemple, si busquem el verb veure amb B baixa, veure una cosa, ens apareix aquí quin és l'infinitiu, veure, quin és el gerundi, veient, i quins són, diguem-ne, els participis, vist, vista, vists, vistes. Sí, depenent, però el més important és el masculí perquè és el que farem servir més. Per exemple, he vist el teu germà. Sí. Llavors veiem els diferents temps verbals, com per exemple el present. Veiem que és un verb una mica irregular i veiem que diem veig, veus, veu, veiem, veieu, veuen. També tenim la forma de l'imperfet en català. Veia, veies, veia, vèiem, vèieu, veien. Veiem que la primera forma i la tercera són iguals. Llavors necessitem el context per saber si estem parlant de jo o ell, ella, vostè. Però normalment amb el context ja sabem a qui estem fent referència. Sí. Veiem altres temps, com per exemple el futur, veuré, veuràs, veurà, veurem, veureu, veuran. Molt curiós perquè quan diem aquest temps verbal també podria ser el verb veure. Jo veuré, tu veuràs, ell veurà, veurem, veureu, veuran. També ens ajuda el context, d'acord? Per saber quin verb estem fent servir. També tenim el subjuntiu en català, sí, que per a alguns estudiants pot ser difícil, però s'utilitza de manera bastant similar al castellà. Si parleu castellà, això us servirà. I diguem-ne que hi ha diferents formes del subjuntiu. També tenim el condicional, que és bastant fàcil també, semblant també una mica al castellà. Veuria, veuries, veuria, veuríem, veuríeu, veurien. Sí. I també tenim l'imperatiu, i aquí el que ens va molt bé és que hi ha unes traduccions aquí al final. Veiem les traduccions en diferents idiomes, doncs en alemany, sehen, en anglès to see,
Spanish, ver, francès, voir, vedere en italià, en holandès no sé com dir-ho, però zien, espero haver-ho dit bé, i també en portuguès ver. Això ens va molt bé per poder comparar el català amb altres llengües. D'acord? Molt bé. Un altre recurs que podem utilitzar per aprendre català és un curs gratuït que es diu parla.cat i bàsicament podem anar a la pàgina parla.cat i podem registrar-nos gratuïtament. Aquí també podem escollir diferents idiomes si no volem fer, diguem-ne, tenir la plataforma en català. Per això us aconsello deixar la plataforma en català. Sí, i aquí veiem que hi ha diferents espais i també podem mirar aquesta demostració per saber quin tipus de continguts hi ha en aquesta plataforma i simplement aquí també hi ha la inscripció i aquí veiem que parla.cat diguem-ne que és una plataforma que està creada per la Generalitat de Catalunya, pel Consorci per la Normalització Lingüística i per l'Institut Ramon Llull, d'acord? Llavors, aquest curs ha servit a molts estudiants per aprendre el català. Jo personalment no l'he fet, però molts estudiants m'han dit que és molt útil, que està molt bé i que els ha ajudat moltíssim a aprendre català. Llavors, també podem aprendre el català amb cantants o amb materials audiovisuals. Jo us puc recomanar TV3 a la carta perquè hi ha moltes coses diferents. Si aneu a la pàgina que us posaré aquí a la pantalla, podeu veure que podeu accedir a notícies, també a esports, cultura, el temps. Hi ha programes en directe, d'acord, que poden ser de temes molt diferents. Hi ha també materials per a infants, per nens petits, que és el Club Super 3, ho veieu aquí, i podeu anar a la carta i podeu buscar programes de televisió, poden ser sèries o poden ser programes d'entrevistes o el que sigui. Vull dir que hi ha de tot, hi ha moltes coses, d'acord? Una alternativa és el YouTube, on podeu trobar-hi, per exemple, molts cantants, com per exemple hi ha un grup molt famós que es diu Manel, i podeu escoltar cançons, llegir les lletres de les cançons i podeu fins i tot cantar, si voleu. I és una manera molt útil d'aprendre i penso que us pot servir molt, d'acord? Perfecte. Sí, i també per trobar sèries va molt bé al YouTube. Hi ha, per exemple, una sèrie que és molt famosa, molt coneguda, que es diu Plats Bruts i que és potser al principi una mica difícil d'entendre, però que al cap d'un temps us pot ser molt útil, penso, perquè és una manera divertida i sense estrès d'aprendre. Llavors, també us recomano el meu canal de YouTube, on també penjo de manera regular lliçons en català. Sempre incloc subtítols en català o en anglès. I una cosa que també podeu fer, evidentment, és buscar un professor en línia. Jo personalment utilitzo la plataforma italki i n'estic molt contenta, a mi personalment m'agrada molt. És una plataforma en què pots tenir classe, cursos directes. Llavors, tu tens un professor o una professora i aquesta persona s'adapta a les teves necessitats i pots fer la classe en línia. Això t'ajuda perquè no sempre pots trobar un curs en català a la ciutat o poble on vius. Sí?
És veritat que en moltes universitats del món hi ha professors de català perquè hi ha un programa de l'Institut Ramon Llull, però no sempre és possible atendre aquests cursos i potser on vius tu no hi ha cursos, llavors jo sempre recomano aprendre la llengua en línia. Hi ha molts més recursos per aprendre català. Jo us he ensenyat els que penso que ara mateix poden ser més útils, però evidentment n'hi ha molts més. Per a les persones que parlen castellà també existeix el curs de Duolingo, que és gratuït, que és català-castellà. Però si no parleu castellà no us anirà bé aquest curs segurament. Sí, i també evidentment a les xarxes socials hi ha molts recursos, pàgines per aprendre aquesta llengua. Espero que aquest curs us hagi agradat. Ha estat un curs molt ràpid, molt bàsic. Espero que la llengua catalana us hagi agradat i que tingueu ganes de continuar aprenent-la. I res, potser ens veiem ben aviat al meu canal i si no, també us desitjo que us vagi molt bé i res, fins una altra. Adeu!